Florida Centre de Formació és l'indiscutible buc insígnia del cooperativisme d'ensenyament a la Comunitat Valenciana. Radicada a Catarroja, Florida és una cooperativa de treball associat que proporciona ocupació a 250 professionals. En un campus format per 6 edificis, la superfície total dels quals és de quasi 27.000 metres quadrats, i en el qual cada any estudien més de 3.700 alumnes. Fins a arribar ací, Florida ha recorregut un llarg camí. El que va començar sent una espècie d'aventura en la veïna Villa Carmen s'ha convertit en una esplèndida realitat empresarial gràcies a la tenacitat dels seus fundadors i a l'enginy i la il·lusió que van compensar la falta d'experiència i de recursos inicials. Florida va néixer com una modesta escola professional que impartia especialitats de moble, metall i administració. En 1977, la cooperativa es va constituir com patronat interparroquial, amb el suport econòmic de la Cooperativa de Vivendes Populars, Covipo, que va aportar el finançament necessari per l'adquisició dels terrenys. El context social de l'època era, sens dubte, un excel·lent brou de cultiu perquè un grup de joves idealistes s'animaren a impulsar un projecte caracteritzat pel seu arrelament territorial en la comarca de l'Horta i la seva vocació transformadora de la societat. Els 30 socis que van formar la seva primera assemblea, persones impetuoses, emprenedores, seduïdes pel cooperativisme, enamorades del seu treball i disposades a compartir intel·ligència i riquesa, participaven dels moviments de renovació pedagògica dels anys 70 i 80. Creien en metodologies que fomentaven la proximitat entre professors i alumnes i potenciaven el grup sobre la base de valors democràtics. Durant aquells primers anys de la seva existència, es va concebre l'armadura ideològica que ha donat consistència a Florida, una concepció de cooperativisme com a participació, una visió de l'educació com a potenciadora de la persona i una implicació en l'entorn com a expressió del compromís cívic i social. L'oferta formativa inicial es va anar completant al llarg dels anys i, sens dubte, el seu major orgull va ser arribar a la categoria d'universitat. En 1993, per a donar resposta a la demanda de personal més qualificat per part de les empreses, la cooperativa va donar un pas significatiu amb la creació de Florida Universitària, que va marcar definitivament una fita en la seva trajectòria. Avui és l'únic centre valencià adscrit a les dues universitats de major tradició, la Universitat de València Estudi General i la Universitat Politècnica de València. Les seues aules són un espai de convivència, generador d'oportunitats, en el qual s'imparteixen estudis superiors, tècnics i de negocis. El Servei d'Orientació i Inserció Professional facilita als estudiants de Florida el seu accés al món laboral, oferint-los pràctiques formatives en més de 350 empreses col·laboradores, dels més variats sectors i situades al llarg de tota la Comunitat Valenciana. A més, des de l'àrea de relacions internacionals s'organitzen pràctiques en empreses d'altres països europeus. Inclús en els últims anys, Florida s'ha embarcat al costat d'altra cooperativa d'ensenyament en un projecte per a desenvolupar 50 centres d'educació infantil sota la marca Ninos. Amb tot, Florida és una institució innovadora i dinàmica, permanentment atenta a les necessitats de les empreses i de la societat, en la qual la formació a joves i professionals es fonamenta en l'adquisició d'habilitats i coneixements que els permeten participar amb èxit en els nous escenaris empresarials i socials. A tenor de la trajectòria pedagògica del centre, no són d'estranyar els múltiples premis i reconeixements que se li han concedit i que constitueixen un estímul afegit a la seva labor i a la seva gestió. Els principals senyals d'identitat del model de Florida són la intercooperació, la innovació i la responsabilitat social. La seva aposta estratègica per la intercooperació és una constant en la seva trajectòria, i encara més en els últims anys,
ja que en 2005 Florida va ser una de les promotores del grup Astes, en el qual s'ha unit amb altres 5 grans cooperatives per fomentar l'economia social mitjançant projectes empresarials i de col·laboració multisectorial. I també d'Acoeducació, on participa al costat d'altres 8 cooperatives d'ensenyament per a posar en comú recursos que potencien les competències de totes i cadascuna d'elles. La innovació és altre dels pilars sobre els quals descansa la gestió de Florida. La integració de les noves tecnologies en les aules i el desenvolupament del portal de l'economia social com a eina d'intercanvi de coneixement són bones proves d'això. Recentment, fins i tot s'ha creat un comitè d'innovació que busca noves unitats de negoci a partir de la detecció i anàlisi dels senyals de l'entorn. Un compromís amb la qualitat avalat per certificats com el de la norma ISO 9001-2000, el certificat d'excel·lència educativa de l'ICAE o les enquestes d'autoavaluació basades en el model EFQM d'excel·lència. El seu tercer eix és la responsabilitat social empresarial, que s'assumeix a Florida com a part intrínseca del seu caràcter i s'incorpora com a eina de gestió. A més de tenir implantada una política ambiental, en 2008 es va posar en marxa el Pla d'Igualtat de Dones i Homes, amb mesures per a conciliar la vida personal i professional. I en 2009 s'ha editat la seva primera Memòria de Sostenibilitat. A més, Florida té també una fundació a través de la qual es canalitzen les seues activitats socials i culturals. Així és com Florida s'ha situat en posicions de lideratge entre els centres privats d'ensenyament. Va tindre des del primer moment la força que només pot tindre un projecte compartit. Esta és l'essència de la cooperació, i este és també, encara avui, el seu major potencial i la seva garantia d'èxit. Perquè esta és una empresa en constant evolució i regeneració. És el resultat del treball d'un grup humà que no ha deixat de créixer en cap moment i que segueix creixent. Amb un saber fer que es comparteix i es transmet, i amb uns valors assumits des de sempre. Diversitat, tolerància, actitud oberta al canvi, creativitat, actualització professional permanent i equilibri. Una organització que ha sabut conciliar la seva doble dimensió com a empresa cooperativa i com a centre educatiu i que ha complit 30 anys convertida en un actiu impagable per al cooperativisme valencià, fidel a la qual sempre ha estat la seva vocació, dinamitzar el seu entorn i professionalitzar la gestió de les empreses que l'envolten, fomentant la innovació, la investigació pràctica i la modernització constant. Esta és l'aventura empresarial d'un projecte cooperatiu que 30 anys després manté intacta la passió i segueix posant l'economia al servei de les persones. Per això, Florida declara avui orgullosa: som diferents i fem les coses a la nostra manera.